L'Ajuntament de Sabadell ha obert fins al 30 de juny un període extraordinari de sol·licituds per optar a les places que han quedat vacants en algunes de les destinacions del programa de vacances de la gent gran. Són algunes places per omplir viatges previstos entre l'octubre i desembre d'aquest any. Les places disponibles corresponen a estades a la península i les illes, termalisme, Praga pels mercats de Nadal i altres destinacions europees. Les persones que vulguin participar en aquest nou període poden concertar cita prèvia al telèfon 661 57 31 96 i seran ateses a l'antic mercat de Sant Joan. L'horari d'atenció serà de dilluns a divendres al matí de 2:15 del matí a 2:15 del migdia.